El conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya, Ernest Maragall, ha estat aquesta setmana a Igualada. En concret va visitar conjuntament amb l'alcalde de la ciutat i altres personalitats les obres de construcció de la nova llar d'infants l'Espígol i les obres d'ampliació de l'IES Milà i Fontanals. Aquestes dues obres permetran millorar els serveis educatius de la ciutat, oferint més i millors places per als alumnes. Pel que fa a la nova llar d'infants, aquesta ha d'estar finalitzada en 2 mesos, mentre que l'ampliació del Milà Fontanals va més per llarg. Es preveu que s'acabi a inicis del 2011. La visita del conseller Maragall es fa pocs dies abans de la tornada al col·legi i sota l'amenaça del Ministeri d'Educació. L'organisme estatal no descarta modificar la LEC, segons quina sigui la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya. Maragall va respondre a Igualada a aquestes acusacions. No, nosaltres tirem endavant. El tirem endavant aplicant íntegrament la seva lletra i el seu esperit, que és, efectivament, aplicar íntegrament el que diu el nostre Estatut. És la nostra obligació com a govern de Catalunya. Com s'entendria que tinguéssim una llei i no l'apliquéssim, que tinguéssim un estatut i no el desenvolupéssim, que tinguéssim una ambició educativa i no féssim el que està realment a les nostres mans per aconseguir-ho. Maragall també va destacar la qualitat dels 2 centres, que permetrà garantir un futur millor per a les noves generacions. Maragall també va parlar sobre l'actual debat de la conveniència o no dels llibres de text davant de les noves tecnologies. Com un model en què passem d'una situació en què les famílies han d'assumir a la nostra educació secundària. Per exemple, esforços econòmics anuals de 250 i 300 euros en termes de llibres de text i material didàctic. Que puguem substituir això, aquests 250 cada any, per 150 un any, en termes, a més, d'acumulació d'un patrimoni que queda per sempre de propietat de la família, és un canvi, diguéssim, també en termes econòmics, molt beneficiós per a aquestes famílies, però afegint-hi un element d'implicació, de responsabilitat, de consciència real de que les famílies també són responsables del procés educatiu dels seus fills i filles, dels nois i noies d'aquest país.